Son las 6 de la tarde. Hora ofrecida por Cable World, los primeros en ofertar 500 megas reales por fibra. ¿Aún no conoces Cable World Fibra? No me lo puedo creer. Si estás pensando en cambiar de compañía o contratar por primera vez, aprovecha ahora porque Cable World es gratis hasta 2018. Sí, todo gratis. Internet con 500 megas reales, 2 líneas de móvil con 2 gigas de datos cada una, teléfono fijo y más de 180 canales de televisión. Abónate a Cable World antes del 15 de noviembre y recuerda, no pagarás nada hasta el año que viene. Más información en la oficina naranja. Son muy lentos, lo vamos a cambiar por una tablet buena. Frente a Zaballos, en el 966-100. Aquí a final de año, si os portáis bien. En cableworld.es. Vale, vamos. Ràdio Sant Vicent, 95.2. La teua ràdio. Molt bona vesprada, ja estem així de nou en Massa Carabassa. Hola, bona vesprada a tots. Ja estem així una setmana més. Què tal? De categoria. Com esteu? Bueno, avui volíem comentar que estem molt contents de com va eixir el primer programa. Ahí a la penyeta de la Fúmiga. Sí. Estem molt contents també, a part de les visualitzacions i les reproduccions del primer programa, estem molt contents també perquè ja tenim 3.800 fans. Ojo. En el Facebook. Ojo. Y bueno, lo primero de todo volíem saludar avui a Héctor, que està així sonorizant-nos. Héctor Jiménez, a tope. I lo segon, com sempre, anem ja a pegar-li canyeta a les xarxes socials, perquè ja sabeu que sempre si doneu like i compartiu el programa entrareu en el sorteig d'algo. I què és esta vegada? Tu no ho saps. Però jo no ho sé, la veritat. Pues ja t'ho dic. A lo mejor puc participar. Un CD de A Seques i una samarreta d'Inèrcia. Ah, pues. Tota la gent que done like i compartisca en este moment el directe per Facebook Live entra en el sorteig de un CD de Seques i una samarreta d'Inèrcia. Bueno, què me contes, Miquel? No res, que això, estem una setmana més així a Ràdio Sant Vicent, des de Sant Vicent, per tot l'Alacantí i per tot el país, i volem aprofitar també per saludar a la gent de altres ràdios també, com us escoltaran, que són la gent de Radio Terra i Ràdio Ortegalia d'Alacant, i també especialment també a la gent que ens escolta des de Llombai, que saben que tinguem ahí molts seguidors, o sigui que per tots ells una salutació. Una salutació per la gent de Llombai. De Llombai. Sí, molt bé, pues bueno, avui qui ha vingut a divertir-se? Avui ha vingut a divertir-se a l'hormiguero. Ha sonat ahí molt l'hormiguero, Ja voldrien ells. No, avui tindrem a dos representants d'ací d'Alacant, que són de la colla del Corball i del casal Tio Cuc. O sigui que ens parlarem una miqueta de tot el que estan fent i tot el que tenen preparat. Miquel i Maria, no? Miquel i Maria. Bueno, pues, si us pareix, anem a rebre amb la consoneta del diluvi a Miquel i Maria. Avanti! Et vas conèixer passejant pels carrers blancs de Sant Roc, respirant tots junts la brisa dolça, pintada per les flors dels balcons, parlant d'història, parlant amb els vells arbres que donen l'encant, allà on crema el sol cap al migdia, pels vells carrers d'Alacant. Matí del mar i més mar, tires en el clamat, Alacant, bandera clara foradada, d'un alegre i glaçat, Alacant de peix, horitzó de punx invicte. Vale, a ver, que me prueben, porfa. El que se acerque el micrófono más, por favor. Vale, me oís los dos, ¿no? Ponte los cascos, porfa. Ponte los cascos. Vale, hay que hablar no mirándole a él al micro, ¿vale? Por favor. O sea, si quieres doblarte un pelín el micro hacia tu derecha, ¿vale? Y igual, ¿vale? Vamos. Bé, ja tenim així a Maria... I a Miquel. A Maria de la colla Corball. Sí. I a Miquel del casal Tio Cuc. Quasi, al o revés. viceversa. Bueno, avui estem completets, eh? Sí, Tenim així una bona representació de les associacions culturals d'Alacant i, bueno,
estem molt contents que esteu així. Nosaltres perquè, bueno, així ja sabem, en Alacant són poquets però bons. Necessitem més associacions culturals. Miquel, al micro, tío. Y vos tienes que hablarle al micro, no al otro. Ara vas a unes preguntetes. Si vols començar... No sé, si voleu que comencem un poquet pel casal, pel que heu estat fent últimament estos dies. I no res, si teniu algo planificat de cara a aquestes pròximes setmanes o actes o coses que aneu a fer? Sempre al casal no parem. Sempre, no? Sí. Doncs així l'acte més important que hem fet últimament va ser el dia 30 de setembre, si no m'equivoque, que... Correte el micro hacia tu izquierda, Miquel. Vam fer l'homenatge a Miquel Grau. Miquel Grau va ser un jove antifeixista de la ciutat d'Alacant, que te cuelan más por el micro, comunista, que estava enganxant cartells a una mani del 9 d'octubre, sí. I aleshores el van assassinar, van tirar una rajola des d'un edifici de la plaça d'Escabaix on estava enganxant cartells i tots els anys fem un homenatge a la memòria de Miquel Grau i de la lluita antifeixista a la ciutat d'Alacant, que enguany es complien 40 anys d'aquest assassinat. Molt bé. Això del que hem fet. Que inclús n'hi ha una placa allí a la plaça Escavalls que va col·locar l'Ajuntament fa poc. Sí, fa... Rememorant. Ah, sí, cert. Sí. Volia jo també preguntar-li a Miquel, perquè jo fa un temps, quan encara no vivia en Alacant, vaig veure que començava el casal Tío Cuc. No sé ara quants anys farà ja d'això. El casal popular Tío Cuc fa 6 anys, enguany ha fet 6 anys. Van començar en octubre, a més, i fem coincidir l'aniversari amb l'homenatge a Miquel Grau. 6 anys. I res, que ara com esteu? Quanta gent sou? Doncs el casal té al voltant d'uns 90 socis i sòcies. És autogestionat. Nosaltres paguem el manteniment del local i les activitats que fem a través de les quotes de socis i les sòcies. I després doncs, també tenim una assemblea de coordinació que ens reunim cada 15 dies i preparem totes les activitats. A banda que el casal, la seva política sempre és estar obert als moviments socials d'Alacant, però si hi ha altres col·lectius que s'hi reuneixen allà o que bé utilitzen el casal per a fer activitats. Molt bé. O sigui que si tingueu alguna proposta, sabeu que el casal sempre està obert. Ja teniu lloc. M'has llevat les paraules de la boca. Sí. I bé, bueno, jo també volia fer-vos així una pregunta més personal, perquè últimament visc en Alacant, no? I veig que potser no n'hi ha suficient moviments culturals que traguen a la gent al carrer a participar i voldria preguntar-vos per què cregueu que Alacant necessita més associacions com les vostres, o no com les vostres, però més en general. Que ella parla molt. La pregunta del millor. Doncs jo crec que és molt important que la cultura la posen en marxa la gent a través de la participació en associacions. No? Al cap i a la fi està molt bé que les institucions donen suport, però també cal tindre en compte que si en un moment donat una institució, pel que siga, decideix deixar de donar suport a la cultura, doncs qui hem d'estar darrere som nosaltres, i per tant qui ha de fomentar, qui ha de potenciar i qui ha d'estar tirant del carro, jo crec que al final som les associacions, no? Que al final són les que es beneficien, al final la població és la que es beneficia de tot això. Efectivament. I si parlant un poc de la colla Corball, tu volies preguntar les modalitats? Sí, perquè la colla Corball és un poc, feu diverses coses. Sí. O sigui, explica'm-nos a veure... Nosaltres diem que a la colla Corball li peguem a tots els pals. I la veritat que és una cosa que des del principi vam tenir molt clara, que el que ens agradava era la cultura popular i ens apetia fer de tot. Fins ara fem concretament tres modalitats, que són les moixerangues, el ball dels bastons, les falconeres, i després també fem balls a plaça, no? Balls col·lectius. Havia dit 3, en realitat són 4. Anem incorporant coses. La veritat que des que van començar només amb moixerangues i amb ball de bastons, i hem anat incorporant coses que ens han cridat atenció i que ens apetia provar, i jo crec que és una de les coses més boniques que té Corball, no? Que no està definida, que és oberta a qualsevol cosa que volem anar incorporant i que ens agrada i que ens apeteix incorporar al repertori. I tot això com ho porteu? Vull dir, com us coordineu? Tingueu gent dedicada a cada cosa o participeu tots un poc de tot? És un col·lectiu bastant horitzontal. Ens coordinem a través de comissions que s'ajunten una vegada cada 2 setmanes en una coordinació.
I bàsicament cada comissió s'encarrega d'una tasca concreta. Pel que fa a les activitats culturals, als tipus de coreografies o d'activitats que fem, doncs tenim una comissió tècnica que internament està també dividida doncs, en grupets, que són els que s'encarreguen un poc de preparar els assajos, de preparar les coreografies que anem a assajar, etc. I bé, i qui vulgui més informació, vulgui apuntar-se, vulgui saber què feu, quan quedeu vosaltres? Doncs nosaltres assagem tots els divendres, llevat del pròxim divendres, que descansarem, perquè el passat cada setmana va ser molt intens, vam tenir 2 actuacions i vam decidir que el pròxim divendres descansàvem, així que a partir del dia 20 d'octubre tenim un assaig a la plaça Sèneca i els 2 següents ens movem a la plaça de la Muntanyeta. Els divendres a les 6:30. Qui vulgui incorporar-se es veuran allà un munt de gent amb faixes roges i negres pujant dins damunt d'altres, són molt fàcils de trobar. I en les xarxes socials, on vos podem trobar? Doncs el casal tenim pàgina de Facebook, Casal Popular Tío Cook, i també a Twitter. I també tenim una pàgina web, que és Casal Popular Tío Cook, també. I allà podeu seguir totes les activitats que anem a fer, com documentació que hi hagi i comunicats del casal, etc. I Corball funcionen més a les xarxes socials, Facebook i Twitter, Colla Corball. És l'usuari en els 2. Ja ho sabeu, seguiu-los, que si voleu estar atents... Allà teniu tota la informació. Ja estarà tot. Molt bé, pues si vos pareix, donem per conclosa aquesta part del programa, així coneguent un poquet millor a Colla Corball i al Tío Cook. I, bueno, ja sabeu que ara este any estem així en Ràdio Sant Vicent i fiquem alguns anuncis, no? És el que té. Aleshores, bueno, ara, després de la publicitat, tenim noves seccions, una nova col·laboradora, ojo, cuidao, sí. I moltes més sorpreses. Si us sembla, anem amb el trosset de publicitat i li peguem canya. I ara tornem. ¿Has dado ya 3 vueltas y aún sin aparcar? No pierdas el tiempo y ven al parking del ayuntamiento. Rápido, cómodo y económico. Aparca desde 8 céntimos la hora y si trabajas o resides en la zona, infórmate sobre los abonos mensuales desde 25 euros o adquiere tu tarjeta prepago con la que usar el parking a la carta. Parking del Ayuntamiento, con franjas horarias y tarifas adaptadas a todo tipo de usuarios. Consúltalas en la web municipal www.raspech.es. Ya lo sabes, comprar, pasear y aparcar en el centro ahora es más fácil con el parking del Ayuntamiento, en la Plaza de la Comunidad Valenciana y con entrada por la calle Pintor Picasso. Y no des más vueltas. Con Interfibra ahora navega a más velocidad por mucho menos al mes y sin permanencias. Los mejores canales de televisión. Y si te gusta el fútbol, llévate la Liga, la Champions, la Europa League y la Copa del Rey por solo 3 euros al mes. Infórmate sin compromiso de todas nuestras promociones. Interfibra Telecomunicaciones, tu operador de confianza. Atentos a este nombre, Marousia. Porque en Marousia encontrarás las últimas novedades en bisutería de acero y complementos para chico y chica. Diseños propios de gargantillas, pulseras, pendientes, elaborados de forma artesanal. Y si lo tuyo es crear, Marousia dispone en su amplio local de mesas de trabajo para que hagas tus propios diseños con cientos de avalorios a tu disposición. Marousia, artículos de bisutería desde 50 céntimos en la calle Juan Ramón Jiménez número 6, junto al Mercado Municipal. La Escuela de Embajadores de las Fiestas de Moros y Cristianos de San Vicente abre sus puertas por 2º año. ¿Te gustaría ser el portavoz de las tropas de la Media Luna? La palabra en nombre del bando del... ¿Te acercas el micro hacia ti, por favor? No te lo pienses más. Acércate el micro hacia ti, por favor. Las festeras más cerca. A partir de los 16 años. Más cerca. Formar parte de la Escuela de Embajadores, fundada por la Federación Unión de Comparsas Berlargas y con la colaboración y la experiencia como embajadores de Claudio Carretero y Ferran García para impartir las clases. Infórmate en cultura@berlargas.org o en la sede de la Federación en la calle Capitán Torregrosa número 5 en el Casal de la Festa. Soy la factura del pedido a tus proveedores. Yo la de la ampliación de tu local. Y yo el recibo de la luz. Retomar tu negocio y comprar un vehículo es todo menos fácil. Por eso presentamos la Isidea número 3. Ven a la red Renault, compra tu vehículo comercial desde 7.750 euros y no empieces a pagarlo hasta enero. Así de easy. Oferta ERC y Bank válida hasta fin de mes. Consulta condiciones en Renault.es. Descúbrelo en Automóviles Gomis frente a Universidad de Alicante o en automóvilesgomis.com. Radio San Vicente, 95.2. Hola família, som Arturo i Arnau de La Fúmiga. I vos convidem a escoltar Massa Carabassa tots els dimarts a les 6 en Ràdio Sant Vicent i Facebook Live.
Ja estem així de nou, després de la publicitat, ahir escoltant a Nissan, no sé quantos... I els col·legues de la Fúmiga, que ens van deixar un recaet. Un missatge. Bueno, i apareix una cara nova. Hola. Així tenim a Paula, un aplaudiment per Paula. Un aplaudiment, no estava previst, l'aplaudiment. Però l'aplaudim en l'alma. De fet, jo crec que els que estan ara en directe per Facebook Live deurien de fer-li una pluja d'amor a Paula. Una pluja de cors per Paula, per favor. Una pluja de cors. Bueno, Paula, què tal? Presenta't, com estàs? Molt bé, estic molt contenta. La veritat, tenia ganes i així estem en moltes ganes de fer moltes coses i poquet a poquet. Tinc moltes idees per dir-vos també. Molt bé, això és el que a nosaltres ens agrada. Això i el que ens interessa. Molt bé, molt bé. Bé, doncs avui vinc a parlar-vos sobre un article que van compartir en Facebook la setmana passada de 310 que va sobre llocs on pots fer acampada lliure en Espanya i sobretot a la Comunitat Valenciana. I m'agradaria saber, heu anat d'acampada alguna vegada, no? Sí, alguna. Bé, doncs vull que em digueu quin és el lloc més estrany on heu dormit o el més raro. Penseu. En una caseta de vigilància d'obra, en Hora, en el Gest. Sí. En una caseta de vigilància d'obra? Sí. Sí, allà. Jo en un descampat d'agost. I bueno, si no és molt preguntant a què es deu aquesta pernoctació. Doncs mira, improvisadament, no teníem un altre lloc i vam acabar allà, uns amics, amb gent d'allà. Hi ha alguna experiència així curiosa de roïn o... Feia fred, segurament hi hauria rates, però vaja, no va passar res realment. I tu, Miquel, que no me'n recordo què havies dit. Jo en un descampat d'agost, crec. En un festival, perquè van dur la tenda de campanya, no trobàvem on acampar al final i van dir, doncs aquí mateix. Almenys estàveu en tenda de campanya. Sí, això sí. No sé si la zona d'acampada autoritzada, però... És igual, en agost és ciutat sin ley, això ho saben tots, no passa res. Jo recordo una vegada en Montanejos que vam anar d'acampar i encara érem molt jovenets i de repente a la 1:30 comença a sonar música, però no a sonar música, o sigui, com si estiguérem nosaltres dins de l'altaveu. Això me recorda al Vinyarroc? Pues, més o menys, però era en Montanejos, enmig de la serra, que allí suposament no tenia que haver ningú, i tenien la música, pues havien arribat uns tipus en els altaveus i estaven ahí muntant-se una rave que jo em vaig quedar a 4. Haver-te apuntat a la festa. Pues, és que pensa buscar tranquil·litat i mira. Jo recordo la meva pitjor experiència, jo diria que ha sigut en el primer Vinyarroc que vaig anar. És que al Vinyarroc es va patir. No ho sap, però... Després d'aquest any jo ja anava previngut pels següents. Va ser, no sé si el 2012, per ahir va ploure un muntó. Era el primer any, nosaltres pues, anàvem ahir la primera vegada a acampar i duíem una tenda de campanya. No portàvem caires, no portàvem nevera, jo crec que no portàvem ni botes. I mos caigà ahir la mar i morena. Bueno. Típic. Calor, fred, aigua... El Vinyarroc. I tots ahí xuntets en la tenda de campanya. Això no tens tu una experiència similar? Jo sí, la veritat. Se'n vam anar en Pasqua fa uns anys, els meus amics i jo, a Gandia, i estàvem en un apartament, no és acampada, però l'anècdota val, érem 15 persones i es van clavar en un apartament de 4. Entonces la distribució del pis pues, era un poc complicada i jo vaig acabar baix del llit i una amiga meva damunt del banc de la cuina es va ficar el sac damunt i allà va dormir. Baix del llit de la mà Maria, no? La idea era dormir al costat, però vaig acabar regolant i dins baix del llit. Molt bé. Bueno, si vos sembla, avui hem dut una nova secció que encara esta temporada no l'hem fet, tampoc és que duguem molts programes, és el segon. A veure si durem uns quants més. El passa paraula que ara va ser. Què vos pareix? Podeu participar els dos. Altra cosa no, però originals. Sí. Després tenim una secció que és la paraula amagada, que és el tabú de tota la vida, però si li canviem el títol de la secció ja pareix que és algo nou. Bueno, si us sembla, el funcionament és molt senzill. Con la A, tal, no? Contiene la A. Així que si us sembla, vaig a començar per una... No sé, espero que fàcil i continuem, val? Anem allà. Amb la A, grup que estarà la setmana que ve en Massa Carabassa. Per la, grups per la.
Espencat, correcte. A la primera. Aprofitem per a dir que la setmana que ve estarà així espencat. Avui parlarem més d'ells. No se mos escapa ninguna. Bé, em toca a mi. Amb la E. Situació complicada o qüestió difícil de resoldre. Embolic. Ah, molt bé. Correcte. Pensava que tardarien més, Que xisme Pensava que era la A, embolic. Però... Embolic. Conté la I. Forma vulgar de referir-se al membre genital masculí. Piu. Un altre? Un altre? Conté la I. Conté la I. La podem donar per bona, en realitat. Conté varios Is? Sí. Pilila. Muy bien. Anem allà. En tinc una altra. En la O, o sigui, conté la O, consideració o distinció que s'otorga a algú mort en combat. Així molt enrotllat un poc. Conté la O, no? Comença per O. No. No. Honor i no comença per O. Però és sorda, no? La H. Sí, però està. Vale. Honors. Honor. Anem a l'última. Vale, conté la U. Dolç derivat de la carabassa molt típic de festes d'Alacant, Castellà i València. Conté la U. Bunyol. Sí? Ahí està. També és un poble. Sí. I si vos sembla, anem amb una extra, que vos he preparat, a veure què tal se vos dona. Mira, si quan jo tenia 4 anys la meva germana tenia la meitat, quants anys té la meva germana si jo ara tinc 20? Jo ho sé. Bueno, tira deixem a Maria. Això no és fa, 10. Te repetís? No feu això. Si quan jo tenia 4 anys la meva germana tenia la meitat, quants anys té la meva germana si jo ara tinc 20? No sé. Tenia 4. Em posa nerviosa. Tenia 4. Tenia la meitat. Miquel. 18. Tenia 2. Prèvia. En tenia 2, clar, 18. Tenia 2 menys. Ja, estava pensant en la meitat, clar. Molt bé. Bueno, si vos seguís, anem avançant en el programa. Anem a la següent seccioneta. Una aixina... A veure, així tu crec que tindràs més possibilitats després de veure que Vinga, a veure, després de els càlculs no eren lo teu. No, ja t'ho dic. Anem amb dièresis sí. Avui estem un poc xifres i letres, en plan... Sí, vos veig a cara intel·lectuals, eh? Sí, però no hem estudiat ni res abans de vindre, s'havia d'haver avisat. Per això, ahí està la gràcia. Són les ulleres. O pos carabasseres. Dièresis sí. O dieres i no. O dieres i no. Anem a dir-vos unes paraules i heu de dir si importen o no importen. La primera és amaina. Jo dic que no. I Maria diu... No. I efectivament no em porto. Molt bé. La següent és raïm. Sí. Raïm del Vinalopó. Estàs facileta. Però una molt semblant com raïm. Raïl. No. Això no. Raïl també. Sí. És la colat. Bé, la següent és triangle. Triangle? No. Era molt Estarà comodín, Anem. Cocaïna. Sí. Ah, això sí que la sabíeu, Traïció. Això ho has dit a traïció? Home, lo de antes ho dia traïció. Això no. No en du, traïció. Pues sí que en du. La primera ahí. Traïció sí que en du. I anem a l'última. Ah, no, és la mateixa que la primera. Inventa't una. Ens poden tornar a enganyar, Si nosaltres no preguntarem on Ahí està el truc. Sí, és possible. Mira, trobat la primera, a veure si la tornen a fallar. No sé, no me'n sé, les he buscat per internet. Raïl, duia. Sí, Raïl. Que bon m'ha pres. No problema. Bueno, acabem aquesta secció, molt bé, una secció més que ja hem donat a conèixer al nostre públic. Si vos sembla, recordem als que estan en el Facebook Live que si donen like i comparteixen el post del programa entren en el sorteig d'un CD de A Seques i una samarreta d'Inèrcia. Like i compartir. Sharing public, you know. Que és de baix, yeah. És de baix. Com diu Trump? Unbelievable. És un bon premi. Però una cosa que volia comentar antes de continuar és que resulta que fa un mes m'he quedat sense cotxe. Val? I últimament vaig molt de copilot. Aleshores la perspectiva de la conducció canvia molt. I m'he començat a donar compte de que la gent aprofita els moments conduint
per anem a dir-ho d'una manera així fina, per anar a la mina. No sé, era un debat que volia obrir, no sé si vosaltres us heu donat compte del tema. Per carbó. Per carbó, sí, com vulguis dir-ho. A treure petroli. Això és un clàssic de semàfors. Tu et poses en un semàfor plantat i vamos, i no veus altra cosa, veus gent ahí que li falta la Caterpillar, que dius que després hi ha altres que ponen les ungles llargues i tot per fer pala. Que dius, no, dius, jo és que toque la guitarra. No, tu no toques la guitarra, tu fas pala. En el semàforo. Molt bé. I coses ensenyem un anant de copilot, Bueno, tenim una secció especial. Lo que passa que anem a necessitar un bolígraf. Tu tens un bolígraf? Pues no, però tinc així un ordenador la mar de xulo. Però necessitem un bolígraf. Jo crec que tinc un Tu tens un bolígraf? Jo tinc un boli. Mira, mentre Paula trau el bolígraf, anem a explicar de què va la cosa. Perquè, a més, la mala sort que va tindre Paula d'haver vingut avui és que li va tocar fer esta secció. Vale? Mira. Ara que no mos sent. Per fer un calentament del trocete... No, quédate-el, és per tu. Anem a fer un calentament del trocete, amb una nova secció que es diu La cançó amagada. Així anem innovant, seccions. Fem la paraula amagada, avui fem la cançó amagada. Resulta que, per a donar-li la benvinguda a Paula al programa... Això no m'ho havíeu dit, No, home, és que potser si t'ho diem no venies. Molt mal. Resulta que, per donar-li la benvinguda, Paula es va tindre que ficar un boli en la boca, aixina, molt bé, i ella té escrits així unes cançonetes que tindrà que entonar amb el boli amb la boca i vosaltres no pot ser. haureu d'endevinar, val? Bé. Si te sembla, empezamos. Vaig a començar per la segona mentre fas memòria de la primera perquè no me'n recordo. La segona sí que te la saps, Ara que no. A veure. Es fácil. Despacito. Hay micrófonos. No hay micrófonos. Los micrófonos, esta vez tienes Eso era fácil. Para calentar estaba bien. No, si n'hi ha alguna que no te sàpigues, sí, vaig a fer les que rule el boli. I la tallaré los oretes, con canten esa cançó. Ara anem a fer un poc més difícil. No pots dir la lletra, només pots fer... La grem encertat també, això. A veure, n'hi ha alguna més complicada. Era una que van fer de conya, ¿no? Que era com Laura. Sí, bueno, sea de conya o no, però gairebé com una, no? I de més ho sé molt, però no me'n recordo de l'entonació. No me digues. Bueno, pues ja està així Miquel per fer-les, no passa res. Canvio de boli. I de... No tenim ascos, no? De boli de babes. Tu te lo saps? A veure. Beso llena flores, això. Això està correcte. Anem amb la última. Però jo vaig saber la primera. És que la primera va fer-te la Lluís, que se la sap. I així allà vos passeu les babes del tot. Molt bé, correcte. A veure. Titanic cantat fatal. Jo estava entre Titanic i Muerte de un gato. Sí, en realitat un gat mort cantant Titanic. Maria se la sabia des del principi, però volia veure a Lluís acabar-la de cantar. He volgut veure si arribava a semblar-se en algun moment o no. He ficat un poc més de dificultat. Sí, la distorsió. Bueno, bona estrena de secció. Sí, jo crec que sí. A la pròxima però portarem 4 o 5 bolis. Continuarem fent-la. Que vinga sanitat. Però aviseu, i vinc ja en la idea. Bueno, que te pille per sorpresa també està bé. Bé, ara esto va per els que estan escoltant. Si algú busca feina, una companyia britànica que fabrica joguets sexuals està oferint una feina que consisteix en provar els productes d'esta companyia a canvi d'un sou de 30.000 euros anuals. Pues no està gens malament. I si voleu tirar el currículum, només teniu que buscar la companyia. Calen referències o com funciona això? No, a lo millor pots demanar referències a... Si a tu t'oferiren un treball de provador de xoquets sexuals, 30.000 euros a l'any,
N'hi ha curros molt pitjors per ell. Sí, clarament. I molt pitjor pagats. Molt pitjor pagats, sobretot. N'hi ha curros millors? Seria graciós arribar a casa. Cariño, ¿cómo estás? Uf. Molt cansat. Muy bien, muy bien. Bueno, ara sí, si us sembla, anem amb el trocete. El trocete va. No sin antes dir una cosa molt important que està esperant tot el món, que són les 18:30. No, això no. Bueno, a part de que avui, si doneu like i compartiu el programa per Facebook Live, entreu en el sorteig d'un CD de a seques i una samarreta d'inèrcia, la setmana passada estigué així la Fúmiga i vam sortejar 4 samarretes de la Fúmiga. Aleshores, si vos sembla, anem a dir qui han sigut els guanyadors o guanyadores i recordar a aquestes persones que s'han de posar en contacte amb nosaltres i nosaltres li les farem enviar. Els guanyadors d'una samarreta de la Fúmiga són Miguel Peñalba, Pepe Ramón, Alejandro Zapatilla i l'últim... Susana Marzo. Moltes felicitats a aquestes persones tan boniques que van donar like i compartir l'últim programa. De totes formes ho posarem també, recordatori, en el nostre Facebook i aquestes coses. No sé, ja veurem. O potser no s'enteren. A lo millor si no s'enteren, no arriba ningú, pues pel bote. Després això nosaltres ho revenem i mos servís de sustento. De pressupost, saps? Que anem un poc curtets. Bueno, si us sembla, ara sí que sí, anem amb el que està esperant tot el món. Que no era el que hem fet ara, no, que va. Tot el món està esperant el trocete. La secció estrella de Massa Carabassa. En què consisteix, Miquel? Conta'ns. Pues la secció consisteix en que us posem un fragment d'una cançó, d'una pel·lícula, d'alguna cosa, i heu de saber què és. Sense boli, no? Si vos sembla, sense boli, no. És l'original, és l'original. És un trocete, no el del cul, un trocete de la cançó. Si vos sembla, a veure, Héctor, si ens fica el trocete number 1. Está gritando, ya sé que no... Ai, la dona està en una veu francament agradable. Realment només me les sé jo, no? Això és de l'Oreja Van Gogh, això pot ser? No hi ha hagut èxit ahí. Tu te la saps ja? Ai, com li diuen a la xicona esta? Sí, ja sé qui és. És que Paula se les sabrà, no té segur, Sí. Ni idea. Tu te la saps, Miquel? No. Hoy tenim dos Crec que és Miquels. el que va més peix de tots. Ah, espera. No sé, era. Vols que te'l fique? Una rosa? Una rosa? Una chica que rosa. Una prou rubia, sí. Sí, la Paulina Rubio. Va per ahí. I el nom de la cançó? No sé, ara m'has pillat. Bueno, no tenim nom de la cançó. Mala sort. Anem a veure quina era la solució. Ai. Ni una sola palabra. Bé. No cal que la sentit tota. Bueno, pero si nos encanta esta música. Mini punto per a Maria. Per al casar. I mini punto psicològic per a Paula, que se la sabia. Sí, moltes gràcies. Anem amb el segon trocete. Ai, oi! Ni de conya. Pot ser 1.000.000 de coses. És de disco mòbil, N'hi ha prou de tros, N'hi ha prou de tros. La tornem a posar? Sí, per favor. Un poquit més ja. O el trosset, de nou. És que sé com... Ni idea. Paula pareix molt de la verbena, Jo he de confessar que no me la sé. Ni idea. No la tenim ben així? Peix 100%. No te la saps, Paula? Sí, no. La pots entonar. Te donem el mini punt. Però dona'm el boli. No. Renuncia al mini punt. No vas a cantar. Pero ahí fora se la saben, Meu Vallès ho ha marcat. Bueno, pues res, fiquem la solució. Si no la sabeu, mala sort. No podreu tornar a Massa Carabassa. Un clàssic. Jo sabia que era disco mòbil, que no sabies qui era l'autor ni el nom de la cançó, però... Esta que de suporte no me la posen. En realitat jo tampoc me'n recordo el títol de la cançó. Anem a la següent? Anem a la següent, va. Mare meva. Esta no és,
Llàstima que avui no tenim a Macondo en directe. Els Macondos, exacte. Que se les sabria totes. Que us donaria pistes. Això és... Julio Iglesias, esta... Hem tingut una minipista abans. És una persona que és en el programa. En lo del boli. És de l'home este que era valencià. És d'un poble on van inventar la Coca-Cola. És de Nino Bravo. ¿Y Nino Bravo? Y tienen si está cansado, no sé qué. Sí, la pots libre. Ahí, li donem el punto a María. Mare meva. Ahí està. Yo soy libre. Estàs perfecte pel karaoke, eh? Sí. Un clàssic. Molt bé. Crec que ens queden dos. Anem a veure. Vinga, va. Se puede remontar. Dame tiempo. Això era només. Això era el tornem a ficar. El micro trosset. És de David Guetta. Ho he dit per dir, No és David Guetta. No fa falta saber l'autor. En el nom de la cançó jo crec que ja podem anar de sobra. És que com tinc la cançoneta esta de fondo me... Claro. No tenim èxit? No. A mi em sona així mogolló, però... Anem a fer una cosa. No em preguntes ni qui anem a és. llevar un segonet la música de fons del programa i anem a ficar el trosset. I us deixem 5 segons per veure si continueu la melodia. Anem allà? Para. Sí. Però és que no mires. Per res, fiquem la solució i no hi ha èxit. Ja ves. Mare de Déu. Jo cada vegada que no és. N'hi ha que anar més a la verbena. Molt bé. Ens queda un altre? Anem allà. Tan. Esta segur que no. Esta Paula no se la sap. Maria? No. Miquel? Massa poc. Miquel? Tampoc? Jo em penso que... Ostres. Em penso que la setmana que ve poso jo les cançons. Este trosset no podria ser un poc més llarg. És tan curt. Hi ha dos notes en totes. Per la gràcia. Podria ser des d'Espencat hasta... Esto. Eso. Anem a veure. Crec que a més coincideix amb la cançó de la setmana. A veure. Aprofitem esta cançó per a deixar-la sonar un ratet ara, que és la cançó de la setmana, mentre anem preparant les següents seccions, vale? Cançó que vota tots. Cançons, ventiladors, que es guiten merda pa tots. Deixa que el cante la carta, tenim de tot, de qualitat normaleta. Li pose tot el carinyo, baixa eixe foc, volen la base ben feta. Si a mi senta... Molt bé. La cançó de la setmana Zoo, aprofitem per a dir que la setmana que ve estarà així Espencat. Aleshores, en vegada de dir quines cançons proposem nosaltres per a que siguin la cançó de la setmana que ve, valga la redundància, volem que la gent ens les faci enviar, que ens envie la seva cançó preferida de Espencat mitjançant Facebook Live ara mateix o en diferit, no? Com els partits de Canal 9 en aquell entonces. Sí, o pel Twitter o per... O per el Twitter, amb el hashtag Queridos Espencat, com si fuera la carta Reis. Queridos Espencat, mi canció favorita és tal. I aprofiteu per a deixar una pregunteta, si és que voleu fer-li una pregunteta la setmana que ve. Algun recao o lo que siga, vosaltres lo que vulgueu que es preguntem. O si voleu contar-nos algun secret dels xicons d'Espencat, així per comentar-ho en petit comitè. Per això era tot, Anem ara ja, si vos sembla, amb la nova secció... Ah, no és nova, esta ja l'havíem fet. És la nova d'avui. La nova d'avui. El verdadero fals. Sempre ahí, dime, Miquel. 3 o 4 tonteries, a veure si són de veres o no. A veure què vos sembla a vosaltres. La primera és que els ratpenats són secs. Verdadero o fals? Mentida. No, sí. Pensava que era veritat, que són secs. És fals. En realitat sí que tenen una visió molt limitada. El que passa és que usen un sistema tipus radar, però no són secs completament. Això ho sap tothom. No. A veure, dispara. T'ha tocat, però perquè has volgut, no fica el teu nom ni res. El penis de Tutankamon va ser embalsamat en posició erecta. No estàveu allí aquell dia, no? No. Pero... Yo que sé, verdadero, ¿no? Era un sí, venga, sí, de veres. Verdadero.
No sé, seria ahí rotllo algo de virilitat o El algo. problema és que després per a tancar el sarcòfag no és molt pràctic. Però bueno. Farien un hueco. Sí, seria un hoyo ahí. Ai, voldria aprofitar per comentar que fa molta calor, veritat? Sí, la veritat és que sí. Encara no se n'ha anat l'estiu, així, en l'estudi de Ràdio Sant Vicent. No passa res, ja tot arribarà. Vaig jo, vinga. Els nachos, és de menjar, els nachos van ser inventats per un home anomenat Nacho. Fals. Sí, fals. Fals? I la resposta és... Verdadera. Verdadera. Que goleta, que goleta. Hem jugat un poquet amb la innocència. Anem. I està, ojo, Un home va tenir cinglot durant 69 anys seguits. Cinglot, que per aclarar-nos és hipo. Jo no ho sabia. 69 anys, has dit? 69 anys seguits. Ostres. Una borrada. I no se va morir? Jo crec que a 60 ja... T'hauràs cansat, Pues ja estaria que no em podria anar a la vida. Fals. Pues és verdader. No, la segunda dit Zapate pensava el mateix. Era un tipus que li deien Charles Osborne d'Estats Units i va tenir cinglot des de l'any 22 fins a l'any 90 del segle passat. I què li va passar l'any 90? Si se pot saber, li van pegar un susto. Jo estava pensant, però dic, ni el susto del crack del 29, ni el de la Segona Guerra Mundial, ni no sé què passaria l'any 90, que li... no sé, algo li passaria. Anem a l'última. Bé, em toca a mi. Albert Einstein va suspendre un examen de matemàtiques. Verdader o fals? Sí, tu creus? Sí. És fals. Va ser un rumor fals inventat per una revista. És que n'hi ha que estar informat. Sí. A la gent que li agrada fer molt de mal, el pobre. Muy bien. ¿Podéis comentarnos algo? Sí, la verdad es que tenía una noticia... La semana pasada, amb lo de pica bien... La noticia picuet. Sí, és que va ser, no sé, un tema d'un concurs de bellesa que van fer en Mèxic i que les van haver de cancel·lar perquè tots els candidats eren molt lletjos. Podria passar això, sí, també, no? Podria passar perfectament. És del Mundo Today, o...? No és del Mundo Today, és real. Mr. Model Tabasco. Mr. Model Tabasco. A Mèxic. Bueno, ara sembla que és un bon moment per a aprofitar i recordar als nostres oients, sí, ho recordem, que compartisquen i facin like a la publicació si volen entrar en un sorteig de samarretes, de discos, d'un apartament en Torrevella i... Estamos que lo damos. Pues no te ho pergues, la temporada passada varen fer una d'estes de like i compartir i te toca no sé quantos. I varen dir, i un apartament en Torrevieja. I el que li va tocar se va creure que era de veritat. I el tio tot picat per missatges de Facebook, tal, no sé què... Jurao. I si no teniu així a Ferran, mira, en el directe, que ell ho sap. Ho puc corroborar. Lo puede corroborar. Corroboranoslo, Ferran. Això es fica una lletra xicoteta, clarín... Un asterisc, claro. Excepto error u omisión. No passa res, no. Excepto error tipográfico. L'any passat és que no tenien les claus, però enguany sí que les tinguem, les claus. Sí, este any caurà l'apartament en Torrevella. De totes formes, l'assessorament legal de la ràdio el teniu ahí preparat, no? Preparadíssim. No sé, la setmana passada preguntarem que com estava el tema de dir marques i sembla que no passava ningú problema. Apple, Samsung, Sony. I també preguntarem que com estava el tema de l'horari infantil. Això sí que ens van dir que estava un poc més restringit, no sé. Pot ser, la veritat. És de sentido común, no? Eso es de sentido común, es comenta Héctor. Que són així de l'esplà i els xiquets deixen de l'escola ara. I estan tots apegats a Ràdio Sant Vicent, a veure, estrellats. Això el passaparaula l'hem fet al principi, no? Per veure si no es pillàvem encara. Clar. Que encara no vist. Però això, en 3 anys ja saben això el que és. Saben llatí. Muy bien. Continuem? Sí, han dit ja lo despencat, no? Que venen la setmana que ve. Ui, jo no crec que no ho hem dit, No, a mi no em sona. No. Pues per si acas no ho sabeu, la setmana que ve estaran despencat així, que estan fent la gira de comiat, no ho oblideu. Estaran tocant este dissabte, inshallah també. O sigui que, ojo, estaran... A veure que mos conten. Sembla que vols aprofitar per fer l'agenda, no? Ahir digué sí, volem fer una agenda, sí, fem un repàs de l'agenda. Si vols fem l'agenda? Sí, a veure, va. Anem. Anem a l'agenda. La meua vida era un mirall trencat com una borratxera traïsonera de treball i soledat. Sí, una caiguda lliure en tobogan fins que va aparèixer el teu cos salat. I vàrem viure el nostre maig del 68 i ens atrinxeràvem els diumenges al caliu del nostre llit de la barbàrie col·lectiva i de l'hivern d'aquest país. I somiàvem que escapàvem amb els maquis cada nit, viatjàvem en el temps a la comuna de París, esperàvem la victòria per arribar a la glòria i colmar aquest desig.
Així estava Ferran comentant-nos en directe que els xiquets no saben el que són els transistors. I estava donant fe de lo de l'apartament en Torrevella. Però les pililes sí que saben lo que és. Home, segurament. Muy bien. Bé, com diem, anem a repassar un poc l'agenda, el que tenim per esta setmana. La veritat és que no n'hi ha molt, perquè esta setmana anterior ha sigut prou carregar d'esdeveniments, per celebracions del 9 d'octubre, etc. La setmana passada vingueres carregaet, És que n'hi havia molta cosa, I clar, esta setmana han dit, pues anem a descansar una miqueta. Sí, també està bé. Mira com la colla Corball. Com la colla Corball, per exemple. Que el divendres no han quedat. Estem a la moda. Hi ha que descansar. Muy bien. I això, i com hem dit, el dissabte estaran tocant a Espencat en Xaló, serà el seu últim concert allà en el poble. Serà gratuït, o sigui que s'espera mogolló de gent i vos recomanem que anem perquè segur que està superbé. I a part, el mateix dissabte és la Fira de Coaltea, que fan en Altea. No me diguis. Són dies 14 i 15, és la Fira d'Alternatives Ecològiques i Sostenibles, que està molt bé, van mogolló d'entitats i empreses i... Pues la verdad es que yo no sabía eso. Pues mira, ya te puedes anar a dormir, ¿veus? Nunca te acostarás. ¿Aneu a anar a la Fira Ecològica d'Altea? No? No, és una proposta. És un bon plan. Ara ja ho sabeu. I això que està sonant ara, tan moló. Això és Júlia, és el nou disc. Jo no sabia que eren d'este rollo. Sí. I és que acaben de presentar el seu nou disc i estaran este dissabte en Alcoi fent un concert al Centre Cultural Mario Silvestre a les 8 de la vesprada. I la veritat és que té molt bona pinta el disc. Jo l'he pegat una sentida i està molt, molt bé. I quan van a vindre així? Pues estem en ello. Estamos trabajando en ello. Pues crida al programador de CITES. Tu saps qui és? Digue-li. No sé, jo sé lo mateix que tu. Sé qui són els de la junta directiva, sé qui és el programador, sé qui és el community manager... Però les coses que passen un poc, no sé. No hi ha un ordre així establert, Molt bé, deixem a Júlia. Ja hem acabat el repàs. Tindrem en compte de convidar a Júlia al programa? Em sembla que no ho hem fet. Sí, no, que no ho han fet, però vindran. Hauran de vindre, així que mos toquen algo. Sí, per supost. Instrumental. Conteu en ello. Què volia comentar? Sí, per favor, envieu-nos les vostres preguntes d'Aspencat i la vostra cançó preferida d'Aspencat per la de l'enquesta. Queridos Aspencat, com els Reis Mags. I deixeu ahí quina és la cançó preferida, per què, o una pregunta que us vulgueu fer, per Twitter, per on vulgueu. No hi ha ningú ordre. O alguna anècdota, no?, que hagin viscut també en el grup. Alguna anècdota que hagin viscut en algun concert, lo que siga, si així estem molt oberts. Menys lo de l'horari infantil, tot lo demés estem... Talleu-vos una miqueta, que a veure que mos coneguem, Muy bien. No res. Mira, jo volia comentar-vos una cosa que vaig veure l'altre dia. Va ser una notícia i dic això, i vaig llegir un comentari supergraciós i dic, vaig inventar-me una secció que és el comentari de la setmana. Ah, que tenim una nova secció? Sí, ara mateix, així, pam. Què el pareix? Muy bien. La notícia era, l'augment de temperatures causa 60.000 suïcidis en 3 dècades en la Índia. Ojo al dato, 60.000 suïcidis. L'augment de temperatures... Per l'augment de temperatures. S'ha matat penya. Sí. I això està demostrat. Això era una notícia real. A Winston University of London Research. I clar, va haver uno que va posar un comentari que va fer, és la conclusió més clara, que és que en la Índia deuen aventar-se en pistoles. Ai, pum, pum, pum. A menos van a gastar-les. Muy bien, muy bien. Bueno, si us sembla, ens queden 10 minutets. Així que podem aprofitar per anar concluint i fer la secció estrella de El Rànquing. El Rànquing, que avui a més tenim a Paula. Pot debutar. Pot debutar en el rànquing. Quantes coses va debutar? El boli, el rànquing, el rocete. No? Això està molt bé. No sé, suposo que si està contenta, tornarà la setmana que ve. I si no,
I si no, pues ja ho sabreu perquè no la veureu. Tornarem. Però convidada està. Convidada està. Muy bien. Bueno, ¿les contes en què consisteix el rànquing mentre es prepara jo el crono? Sí, el rànquing és que durant 10 segons heu de dir totes les vegades que pugueu massa carabassa o massa pa la carabassa? Massa pa la carabassa. Massa pa la carabassa, más difícil todavía. Ja ho va dir Xavi Castillo la setmana passada. Que no li va agradar molt, no li agrada molt el canvi. No, el canvi, no? El naming, estem ahí. Junta directiva. Bé, qui vol començar? Maria. Te ho has d'espolsar ràpid, Doncs va, vull començar. Val, doncs 3, 2, 1, ja. Massa pa la carabassa, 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 massa pa la carabassa. Bé, 15. Està molt bé. Està molt bé. Hi ha gent que no arriba ni a 10, o sigui que... Jo mateix, segurament. Bueno, anem a veure. El listón està alt. La veritat és que últimament, l'anterior programa i avui no s'han travat massa. No. Això se nota... Jo encara no ho he fet jo. Bueno, no vaig a ser gafe. No adelantes esdeveniment. Però normalment la gent es trava i no s'està travant. A lo millor és que venen practicats de casa. Pot ser. Jo crec que sí, perquè esta setmana ja anava a fer puestos i la gent anava a comprar. S'escolta, no? El run-run. Jo havia assajat, però havia assajat en massa carabassa. Ara ja no em val. Amigo. Pues bueno, si vols fer-ho en massa carabassa... No. Hemos venido a jugar. Vamos ahí. Bé, en 3, 2, 1, ja. Massa pa la carabassa, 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 massa pa la carabassa. I aquesta última ha entrat molt justeta, Està ahí, 14 i mitja. 14 i mitja. Guanya el casal avui, crec, Bueno, nos falta Paula. Jo segurament després d'esto queda en ridícul, però jo vaig a intentar no perdre. A lo millor la victòria es queda en casa. Anem a veure. 3, 2, 1, ja. Massa pa la carabassa, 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 massa pa la carabassa. 3, 14. 13 has contat tu? Quasi. Paula no ha practicat avui. No. Pel pròxim. No passa res. Però molt bé, està molt bé. Està ahí la cosa... Afegim al casal Tío Cook i a la colla Corbà i al rànquing de massa carabassa. Estareu, no sé, posició número 135. És un bon número. És una bona sabent tota la gent que ja ho ha fet. Home, de 137, no està mal. No està mal. No. El rècord el té Carquinyol, que es va estrenar la setmana passada així amb nosaltres. Un salut per a Carquinyol. Juntament amb Santi Mataix, Santi Mataix DJ, que, bueno, no sé si heu vist ara últimament, està Santi Mataix punxant en Macondo. ¿Has vist algo? Van per ells dos, no? Jo no sabia. Maqueta Gras, se diuen. Haurem de convidarlos també. On està el programador cuando se le necesita? També es costa poc, o sigui, que aprofitem per dir-los, que si estan per ahí... Envieu-li un querido programador. Un mail que enviarem. Muy bien. Jo, antes de anar-se'n, que mos queda un poquet, he estat esta setmana pensant en coses que vaig observant des de, ja sabeu, des de l'assento del copilot. Dona molt que pensar. Històries de copiloto. Vaya, por Lluís Garrigues. Sí que van a decir. I he estat pensant perquè, no sé, m'agrada fixar-me en els xicotets detalls de la vida. I m'he donat compte de que tinc una obsessió en les tapes del vàter que baixen lentament. Ara, jo tinc una curiositat. Quina tapa del vàter has vist tu de copiloto? Sí, la combinació de... Bueno, és una bona pregunta. Tens una caravana. Sí. O a lo millor... ¿No has visto esos coches que salsa el asiento y es un váter? No, por Dios. No sé si us heu fixat vosaltres. Jo és que en casa mai he tingut una tassa de vàter que se baixe lentament. No sé, això que tires el colp, saps? I no pega colp. Que està dur. No es facin enfadar, no? Perquè quan t'enfades... Claro, te donaria ràbia i li pegaries una patada. Exacte. Vosaltres en la vostra casa teniu d'ixes? La veritat és que crec que no, però no és algo que m'havia plantejat mai tampoc, Sí, pues jo ja estic estalviant per agafar-me una, Jo només tinc la imatge mental d'una persona en el semàfor furgant-se en nas i mirant al costat i una altra fora.
I ja no puc pensar en res més, ja ha acabat el programa avui. Pues no te ho pergues perquè tinc un altre de cotxes. Vosaltres, qui conduïs així? Tu conduïxes, tots conduïm. Ara estem veient que els cotxes, la tecnologia avança molt ràpid. I els faros, específicament, avancen més ràpid encara. Tots van anar en LED, tot llum blanca, això és de xenon. Una meravella. Però no sé si vos... És que desllumbre un animal. I és que, l'altre dia anava per ahí, se m'ha creuat l'uno, quasi atropello un gat. El faro de Santa Pola portava. Faro de Santa Pola. Bueno, el cas, he mirat pel retrovisor algun dia i m'he donat compte de que n'hi ha alguns fars d'eixos nous que fan com un destello blau per baix. Vos heu donat compte d'això? Sí, correcte, això ho he vist. És que... I no vos cagueu damunt pensant que és la policia? És el que sembla, sí. Depèn del que vagis fent en el cotxe. Jo no tinc res que amagar. Igual si vas de la tassa de bandera. Encara que no vagis fent res és un perill ja si mateixa. Tu no vas fent res, però veus la Guàrdia Civil i ja dius, algo estic fent mal. Clar, a mi me passa això. I et poses 60 l'altre dia. Efectivament. I menys no que te denuncien. Ara, pensa que si combinem lo de les tasses del vàter en lo dels cotxes, en cotxes, fem allí un... Com era? I have an apple, I have a pen. Podrien... Bueno, això ja està inventat. Podrien que el maletero baixara lentament, però no, això ja està inventat. Home, això, sí. És que els meus objectes tendixen a ser de fa per lo menos 10 anys, entonces va ser un poquet a cavall, saps? El I+D de la carbassa està... Sí, és que el cabet, tot el cabet. Prou és que este any estem així en un estudi asseat i gran, que la que teníem antes estava molt bé, però ara tenim aire condicionat i tot. Home, sí, s'està de categoria. Sí, bueno, una saula. La pròxima setmana em porta la repequeta, me los del dic. I bueno, ja l'última que esta ja l'ha anat observant per el carrer mentre caminava jo. Què li passa a la gent que va en la música a tota virolla en el mòbil mentre camina? Duen posar massa palagrassa, tota l'estona estan entrenant-se. No, però en el altaveu del mòbil, per el carrer. Clar. No, però música. I en música súper desagradable, normalment. Volen compartir-ho, són gent així desprenguda, volen compartir-ho amb la població. O sigui, és perquè és gent que és molt amable. No sé què els hem fet per a que puguin compartir amb nosaltres, però... Som molt altruistes. Furgar-se el nas davant d'ell. Altruisme. Igual era això. Bueno, ja deixe per concluït este moment. Ja no tens ninguna paranoia més. Sí que en tinc, però igual... Vull dir, igual no cal. Igual clar. Igual t'hauries de fer mirar, això. A lo millor me guarde pel pròxim programa. Per causades. No, més que res perquè ja queda molt poquet per a tancar. Així que si ens van ficar la cançoneta de despedida... Sí, té una cançoneta de despedida i tot. Sí, la pegadiza. Que moderno. ¿Sabes? Psicología. Marketing. Ara estaré tota la nit ahí. Neuromarketing. Perquè la gent quan acabi de veure el programa se'n recordi i se li quede. Bueno. Aprofitem. Que la gent ja està enviant molts propostes per la setmana que ve. No les direm, però ja la gent ja està participant i ja està dient coses. Per Twitter també. Per Twitter també. El nostre community manager. Queridos aspencados. Ai, queridos aspencat. Muy bien. Pues res, això, moltes gràcies a la colla Corball per haver vingut, al casal Tio Cuc també. A vosaltres per convidar-nos. Esperem seguir veure-vos ahir al peu del canó per Alacant i esperem que se ho hàgiu passat molt bé. Molt bé. Sí. Molt divertit. Recordeu seguir-los per veure tots els actes que estan fent, pel Facebook, pel Twitter també, i ja estarà al dia de tot. Moltes gràcies a Paula. Per el debut, espectacular. I moltes gràcies a Miquel. Moltes gràcies, Miquel. Perquè sí, perquè vull. Eso es. Pues res, penyeta, es veiem la setmana que ve així a Maspencat. Feu molt de soroll per les xarxes, ja sabeu, like, compartir el post del programa. I el veiem la setmana que ve. Vinga, bona setmana. Hello,